Doncs jo sóc la Judit, sóc la mestra itinerant de música de la SER i per tant faig música a les dues escoles, tant a l'escola de l'Aleixar com a l'Anna Vilaplana. Llavors el dia 10 de maig ens van dir que havíem d'anar a l'Institut de les Borges, que és l'institut on els nens de 6è van quan acaben l'escola aquí a la SER. I allà doncs, ens fan la benvinguda i ens expliquen una mica com és l'institut. I és aquest dia mateix que s'aprofita per fer una actuació musical i les diferents escoles que aniran a aquest institut preparem un espectacle. Llavors aquest any els vam proposar als alumnes de la SER de treballar en Sant Alegre, que és una cançó popular del Brasil. I ells ho van rebre bé, es van motivar, els va agradar la idea i la van treballar amb instrumentació or, que és una metodologia que aquí treballem molt, doncs perquè permet treballar el ritme d'una manera senzilla, cada cop més progressiva, i és una metodologia molt integradora i que m'agrada molt en ambients com la SER, on hi ha diferents edats i diferents nivells. Llavors vam anar treballant de manera paral·lela. A l'Aleixa treballant amb la cançó i a Vilaplana treballant amb la cançó. I jo vaig fer com una mica de transmissora de lo que passava en una escola i a l'altra. A Vilaplana els explicava les propostes de l'Aleixa i a l'inrevés. I llavors vam decidir un dia doncs, de trobar-nos tots junts, les dues escoles, i aquest any va ser aquí, els alumnes de Vilaplana van a convidar-los de l'escola de l'Aleixa. I un dilluns, al migdia, les mares de l'Aleixà, amb els seus cotxes particulars, ens van acompanyar a l'escola de Vilaplana i allà ens esperaven els alumnes, ben contents. Vam dinar plegats, vam poder jugar una estona i a la tarda ens vam posar a treballar i a fer l'únic assaig general que vam poder fer conjuntament. I tot això doncs, va culminar el dia 10 de maig a l'Institut de les Borges, on ens vam trobar. Jo vaig anar amb un cotxe particular carregada d'instruments or d'aquí de l'escola i ens vam trobar allà. Ens van arribar amb l'autocar, ens van anar repartint i allà tots conjuntament una altra vegada vam poder fer la interpretació de la cançó i la veritat que com a experiència per mi ha sigut molt positiva doncs perquè s'ha creat un ambient molt pròxim entre els alumnes de les dues escoles i la meva relació amb ells doncs, també m'ha agradat com anar bastant propera. I estem molt contents amb el resultat i amb el procés. La nostra escola va convidar-nos a deixar dinar. Abans de dinar vam jugar, vam dinar i després vam fer l'estat general. El dia de l'institut, a l'autobús, ens va passar a recollir el Forja, Vilaplana, a deixar els Pujols i després vam anar cap a les Borges. Els professors de l'institut ens van rebre molt bé i ens van deixar cap al gimnàs. Els alumnes de primer d'ESO ens van explicar com se van sentir a 6è i com han passat aquest curs. Quan va arribar l'hora, les altres escoles van fer el seu espectacle. Nosaltres, a l'hora de pujar a l'escenari, ho vam fer molt bé i vam actuar com o sigui, dues escoles que molt bé. Durant aquests anys, els pobles de les Borges ens reunim per tal de conèixer-nos millor. Un dia de maig, pel dematí fem una batucada i després fem dos gincames. Com cada any, la SER Baix Camp Nord, l'escola 5 de Roig de Vilaplana i l'escola 3 Elevat de Llebre de l'Aleixar ens reunim per fer una tocada. Una setmana abans o així, reunim amb un dels dos pobles i fem l'assaig general. Teresa Salvat i Llaurador de l'Aleixar, que interpretaran Samba Lele popular del Brasil.